Aquí càpsula especial al Patec 69. Canvi, estic cagat! Correcte, canvi. Correcte, canvi. Correcte, canvi. Correcte, canvi. A fer punyetes. Proves finalitzades. Comença el compte enrere. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ignició. A la bugia se li ha fet la perla. Sí. Bueno, perdoneu, com podeu veure, ha fallat el coet, és normal. Estem als dies de il·lusions que més voldríeu, que funcionés. A continuació passarem al plan B, perquè, clar, vam tindre contactes amb la NASA, vam donar els plans per fer el coet original, aquest, que l'Olisa feia les bugies, ja us vaig dir jo que teníem que posar més bugies, només hem posat una, el pressupost, com ha dit el nostre president, estava molt malament, i tot seguit passarem al plan B. El plan B suposo que aquest no fallarà, que aquest ja l'hem dissenyat nosaltres, aquest pla. És a dir, tot seguit veureu com s'enlaira a l'Espatec 69. Gràcies. Bueno, tot seguit farem el compte enrere per segona vegada a veure si funciona, no? A veure, 10, 9, 8, tothom, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i mig,